Informo que hoy he disuelto el Parlamento de Catalunya. L'article 155, aplicat pel govern espanyol, ha suspès l'autogovern de Catalunya, eliminant el govern de la Generalitat i dissolent el Parlament. El PP, el Partit Socialista i Ciutadans són els responsables d'aquest atac directe a les institucions catalanes. Han expulsat el govern legítim, enviant el president i mig govern a l'exili i l'altre mig a la presó. Han destruït el mandat del 27 de setembre i ho han fet perquè d'aquelles urnes no en va sortir el resultat que ells volien. Perquè no els agrada com votes ni com penses. Ara, qui controla Catalunya és el PP, un partit que només representa el 8% dels electors catalans. Qui ha assumit la presidència de la Generalitat és Soraya Sáenz de Santamaría, menyspreant el president legítim. Expresidente, justament. I qui fa de portaveu del 155 és Enric Millo, que va justificar la brutalitat policial de l'1 d'octubre. On ja no hi ha portaveus és a l'exterior. Les delegacions de la Generalitat a l'estranger han estat suprimides i és un diplomàtic espanyol qui ha pres el control de la conselleria. El major dels Mossos, Josep Lluís Trapero, ha estat destituït per haver actuat amb proporcionalitat l'1 d'octubre i ha estat destinat a fer tasques administratives. Qui ara té el control dels Mossos és el ministre Zoido, el responsable de les càrregues policials durant el referèndum. Rajoy vol replantejar el model d'immersió lingüística, un exemple de cohesió social, i no tindran cap problema a utilitzar el 155 per aconseguir el que mai no han aconseguit a les urnes. Y esa es una situación que debemos corregir. De fet, abans del 155 ja van intervenir arbitràriament els comptes de la Generalitat, escapçant del tot les finances del govern i posant en risc el finançament de les entitats socials per tirar endavant els seus projectes d'ajuda. Tot això no s'explicarà a Televisió Espanyola, però probablement sí a TV3 i a Catalunya Ràdio. Per això també volen silenciar els mitjans públics d'aquest país. El PP ja ha amenaçat que els volen controlar. Perquè el que fa el 155 és exactament això: castigar a qui no ha votat bé, corregir a qui pensa diferent. Si el que ens digués el nou govern és que pensa fer exactament el mateix que ha fet el govern anterior, a vostè què li sembla que passarà? Que s'aplicarà el 155 de nou. Per això el 21 de desembre en juguem molt més que un Parlament. En juguem els nostres drets i les nostres llibertats. Recuperem la democràcia. Construïm la república.